Imagineu-vos 750 avis sense assistència adequada a les seves residències, imagineu-vos 2.000 treballadors que no cobren la seva nòmina, imagineu-vos, vaig una mica més enllà, un presumpte desviament de 35 milions d'euros per part d'alguns membres de la societat Grup BB Serveis, encarregada de gestionar geriàtrics arreu de l'estat espanyol. Me gustaría que la razón y el corazón estuvieran siempre juntos. Estos expolios de dinero público, y en este caso el dinero público destinado a la dependencia, son básicamente porque se externalizan, se privatizan este tipo de servicios que recae, es decir, la administración lo deja en manos de empresas y no hay una vigilancia. Me gustaría que la razón y el corazón estuvieran siempre juntos.